Clar, una primera qüestió és en relació al turisme, no? Com la ciutat respon a aquesta pressió de la indústria turística i com es, d'alguna manera, recompensa o reverteix això en la ciutadania, en la qualitat de vida, no? Aquesta és una qüestió general que es dona a moltíssimes ciutats, sobretot, lògicament, ciutats històriques, que tenen patrimoni o que tenen valors que les fan diferents d'altres, i que en el cas de Barcelona Barcelona és un cas molt emblemàtic d'aquestes dificultats de, d'alguna manera, conciliar, no?, la pressió, els interessos de la indústria turística amb el teixit de la ciutat, sobretot en la part, sobretot, de la ciutat històrica i de Ciutat Vella, no? Jo crec que el cas de Barcelona és bastant emblemàtic del que passa en d'altres ciutats, i també és interessant veure les ciutats com han respost, no? Com hi ha ciutats que es tendeixen més a musealitzar, més, només pel turisme, com, no sé, Florència o Tallinn, no? O Carcassonne, i altres ciutats que per la seva energia, massa crítica, com París, per exemple, són ciutats que, o Nova York, no? Són ciutats capaces d'absorbir turisme i ser ciutats molt visitades, però al mateix temps mantenen la seva pròpia dinàmica, no? Lògicament, evidentment, l'ideal és això. El turisme és una font d'ingressos, de coneixement, d'intercanvi, i per tant, en principi, el turisme no és negatiu, el que passa que la indústria turística sí que, lògicament, obeeix als mateixos interessos que l'hotelera, la financera, etc., la immobiliària, i per tant, lògicament, no té uns objectius de millorar els entorns on actua, no? Sinó que té l'objectiu de treure el màxim partit. Clar, llavors, aquesta és la contradicció, i clar, potser més que parlar-ho més generalment, que lògicament es pot fer, jo crec que sí que remetes al cas de Barcelona, és molt didàctic, no? Perquè la pressió aquesta implica, doncs, que hi hagi molts hotels, per tant, si hi ha hotels, es buida de la vida real, de la vida veïnal, també que hi hagi apartaments turístics, que també això va per un altre tipus de visitant, però que també generalment es fa a costa d'anar expulsant habitants de la ciutat històrica. També els comerços es transformen, perquè també a més hi ha cadenes o grups que tenen més poder i poden eliminar el comerç local, el comerç més tradicional, i a més també, diguem-ne, els serveis que s'ofereixen, el pla d'ús, si no hi ha un pla d'ús molt estricte, doncs fa que tendeixin a ser més monopoli o monotemàtics del turisme, ja sigui restaurants o botigues de souvenirs, etc., o botigues de moda, i en canvi no hi hagi les botigues típiques d'un barri, no? Bé, clar, diguem-ne, si és sí, una dialèctica difícil de resoldre, no? I des del punt de vista que, esclar, que el turisme, doncs, obeeix més als interessos de la globalització, interessos globals a més, no? Perquè són, per exemple, el cas de Barcelona, l'hotel W, hotel Vela, doncs, és precisament el resultat de cedir un lloc privilegiat a un operador internacional, no? Clar, diguem-ne, aquest és un joc realment delicat, no? Perquè les ciutats tenen una història, una memòria, tota una trama social, algo que la col·lectivitat ha construït al llarg de temps, és una herència, i els operadors, aquests operadors turístics, van aprofitar-se d'aquests enclaus a treure el màxim partit i generalment a deixar el mínim possible de recursos i de guanys a l'entorn, no? I llavors, l'única solució és que hi hagi molt control administratiu, control social, i que en tot cas la clau és que aquests guanys que dona el turisme quedi demostrat que beneficien a la societat on es donen, no? Really? Els Jocs Olímpics són el moment clau, és el moment clau en què Barcelona aprofita tota la seva història, el que és la pròpia ciutat, i una situació social, administrativa, econòmica molt positiva, que és als anys, no?, a finals del segle XX, als anys 80 i als anys 90, sobretot als anys 80, l'aprofita per posar-se en sintonia i entrar en aquesta lògica dels Jocs Olímpics, que és una lògica bastant diabòlica, perquè en general, bueno, això seria una altra història, però si estudiem les històries dels jocs on s'han fet Jocs Olímpics, doncs són, veurem històries de control, de repressió, per exemple, el cas de Mèxic, el 68. I amb els Jocs Olímpics tenen al darrere tota una pressió també, no solament de les normes dels esports, sinó també financeres, de control, etc. Però bé, el cas de Barcelona, diguem-ne, l'encontre aquest de Barcelona amb els Jocs Olímpics va ser positiu. I
ho diem potser els de Barcelona, però es reconeix, diguem, que van ser els millors de la història per molts aspectes, i els Jocs Olímpics de Barcelona van marcar una fita a la història. No? Bueno, primer parlo dels Jocs Olímpics per remetre'ns després al model Barcelona, no? Perquè són coses diferents, però està clar que el moment culminant del model Barcelona d'alguna manera realitza més plenament amb els Jocs Olímpics. Que l'aportació que fa Barcelona a la mecànica dels Jocs Olímpics, per primera vegada, no solament s'organitzen bé, donen guanys, etc., sinó que sobretot la gran aportació és que per primera vegada, després també a Sydney es seguirà una mica, però realment aquest precedent es perd, és que els Jocs Olímpics es fan dins de la ciutat. No? En comptes de fer-se en un parc olímpic, com es va fer després, ja es va tornar a fer a Beijing, ara s'ha fet a Londres, que són uns entorns tancats, supercontrolats. En canvi, el cas de Barcelona, tot i va haver quatre àrees olímpiques, però ben triades en el perímetre, les quatre cantonades de la ciutat, els va oferir tota la ciutat com a escenari dels Jocs Olímpics. Bé, això... Really? Bé, això fa, diguem-ne, que siguin uns Jocs Olímpics singulars, perquè és, diguem-ne, això fa que sigui l'espai públic, però també sigui la ciutadania, no sigui la pròpia memòria de la ciutat o la realitat de la ciutat que té en compte, té a veure amb els Jocs Olímpics. Clar, diguem-ne, això es pot produir perquè, bueno, Barcelona tenia una tradició d'exposicions universals, en aquest sentit, Barcelona, en relació a Madrid, una ciutat amb molta més empenta, amb molta més dinàmica, històricament molt més potent, amb una potència industrial, comercial, etc., i cultural grandíssima. La prova són les exposicions de 1988 i del 1929. I, a més, hagués volgut organitzar uns Jocs Olímpics cap al 1929-30, però una sèrie de raons no es va poder fer i al final es van fer a Berlín. Però ja s'havia construït un estadi. No? És a dir que Barcelona... Té aquesta vocació, diguem-ne, que avui torna a ser un tema central, que és, diguem-ne, una gran ciutat que no té un estat. No? És una gran ciutat que funciona per la seva pròpia dinàmica, per ser un encontre de moltes civilitzacions, de moltes èpoques, sobretot una ciutat industrial. A Barcelona, lògicament, hi ha una Barcelona medieval, barroca, però sobretot hi ha la Barcelona, tal com s'ha fet, ara hi veiem, és una Barcelona industrial, la de l'Eixample, la dels industrials, del modernisme, també la dels barris obrers, com el Poble Nou, de les fàbriques. Aquesta és la Barcelona més potent, és agafar les dues exposicions. No? Clar, per tant, doncs, Barcelona té aquesta capacitat històrica i això va fer doncs, que, quan va haver l'oportunitat, que va ser la democràcia i tota una reorganització municipal, Barcelona tenia moltes assignatures pendents, molt retard a causa de la dictadura franquista, i en canvi tenia bons polítics, bons tècnics, tenia tota una societat, moviments veïnals, urbans, etc., que estava expectant d'aquest ressorgiment de la ciutat. No? I això es pot fer als anys 80. I diguem, els Jocs Olímpics, abans parlàvem del turisme i la passió del turisme, seria en aquest cas seria una bona sintonia entre algo extern, com és els Jocs Olímpics i el que comporta, amb aprofitar per millorar la ciutat, no? I per... Bueno, el model Barcelona es construeix, o sigui, el model Barcelona té a veure amb els Jocs Olímpics, però es construeix com un acord entre el públic i privat per millorar la ciutat i com un mecanisme, precisament, que té en compte que hi ha operadors externs, que hi ha inversions, es poden fer guanys a la ciutat, però que... i que a més estem dins un sistema capitalista, el pensament del model Barcelona és socialdemòcrata, és un pensament que pensa que dins del capitalisme és possible arribar a un control de les inversions privades perquè beneficien el públic, beneficien a la societat, l'espai públic, els equipaments. I el model Barcelona és això, té altres variants, té aquestes qualitats, té algunes insuficiències, perquè es planteja abans dels grans moviments ecològics i es planteja just el mateix any del 92, és quan hi ha la cimera de Rio, i diguem-ne les ciutats es replantegen des de les qüestions de la sostenibilitat. Barcelona, el seu model no el planteja des d'aquestes coordinades, o tampoc és especialment, i això també ho estudiem en els nostres treballs i tesis, amb el patrimoni, no? Diguem-ne alguns punts, i el transport públic es fa, però de fet els Jocs Olímpics aposten més pel transport privat, no? La sostenibilitat, la mobilitat sostenible no és un dels conceptes que estigui al model Barcelona. És a dir, que, bueno, resumint, encara que és molt complexa, no?
però bueno, el model Barcelona jo diria que és un dels últims episodis o una culminació, un dels últims capítols de la socialdemocràcia aplicada a la ciutat, no? Que per tant té moltes qualitats, perquè a més als anys 80 ja estava ressorgint tot el neoliberalisme, de la Thatcher, de Reagan, etc., tots uns moviments dels que ara veiem encara efectes més perniciosos, i en canvi Barcelona confia encara en aquest projecte europeu de la ciutat, no? I la societat socialdemòcrata. El que passa és que aquest model es tenia que haver replantejat, fer una autocrítica, revisar-lo, etc., i això és el que els mateixos que el van inventar no van ser capaços. Es tenia que haver replantejat en funció de la sostenibilitat, del patrimoni, de com refer els barris, etc., i això no es va saber fer, i el model Barcelona ha quedat doncs, com un model exitós, que es va construir bé, s'ha difós molt bé, però que ha quedat sense capacitat d'evolucionar, i bueno, ja vull una mica per simplificar, doncs, es diu i diem això, que del model s'ha passat a la marca, no? Ara és més la marca Barcelona. Really? Quin paper han jugat els moviments veïnals, urbans, de tot tipus, no? Jo crec que és una qüestió molt important, perquè és una qüestió clau, almenys pel model Barcelona, pel cas de Barcelona. Segur que en altres ciutats, Nova York també és una ciutat que ha tingut moviments urbans molt potents, moviments de defensa dels teixits històrics, que arrenquen ja dels anys 60 i de la gent Jacobs, moviments perquè es faci habitatge social, etc. Les ciutats tenen sempre una massa crítica, una estructura social, que és la més important i és aquesta que actua i reajusta el que es vol fer a la ciutat, no? Això no vol dir que et passi totes les ciutats, eh? ni totes les ciutats espanyoles. Jo crec que es podria fer una història de cada ciutat, per exemple, de l'estat espanyol, i veure que en algunes, com Barcelona, els moviments veïnals o altres ciutats catalanes han sigut molt forts i altres no han sigut molt febles i no hi ha hagut una estructura social que els articuli. Però bueno, en el cas de Barcelona sí que no, i per això diguem-ne nosaltres dediquem un dels quatre temes dels estudis als moviments veïnals i sobretot a posar èmfasi el paper de les dones en aquests moviments, en les reclamacions en relació a la vida quotidiana. No? Això és molt important, que no solament és molt important per frenar, resistir, plantejar alternatives a les operacions que responen més als interessos privats, o un cert descuit, o una certa negligència de coses que falten i mai es fan, d'espai públic, d'equipaments, etc. Sinó que, si estudiem el cas de Barcelona, i és molt visible, el gran part de les coses que fa l'administració han sigut primer proposades pels moviments veïnals. Això es tendeix a oblidar perquè clar, nosaltres veiem les coses fetes i no sabem que al darrere veiem coses fetes bé o malament, no? No sé, que l'hotel que he citat abans, l'hotel W, doncs és una pèrdua, no? És algo que és negatiu per a la ciutat, que hi hagi un hotel de superluxe en un enclau privilegiat, d'alguna manera tenint un tràfic d'influències amb uns privilegis diferents dels altres, però en canvi, per exemple, Barcelona alardeja de tenir 40 interiors d'illa, que són jardins, no? Aquesta és una política municipal molt ben portada endavant, però el primer que es va rescatar, que va ser el de la Torre de les Aigües, la idea va ser dels veïns, de diversos veïns que van moure's, els veïns, veïnes, tècnics, arquitectes, enginyers, etc. Van ser els que van proposar a l'Ajuntament, l'Ajuntament mai se l'havia acudit. L'Ajuntament primer es va resistir, generalment l'administració tendeix a no fer massa cas de les reivindicacions veïnals, però després van veure que era algo positiu i el 1986 es va inaugurar el primer interior de Mansana ajardinat. Ara oblidem que això va ser una idea veïnal, no? Però clar, molts equipaments han sigut reclamats, quan veiem patrimoni que s'ha salvat, o sigui, Can Ricard s'ha salvat, però bueno, encara està pendent d'un projecte més definitiu, però diguem-ne, tot això que és patrimoni verd, patrimoni industrial, etc., generalment al darrere hi ha hagut una lluita veïnal. No? El que passa que moltes vegades s'oblida, no? es veu l'edifici patrimonial reconvertit, es veu el museu, no sé, un altre exemple, no? En aquest cas no és Barcelona, és Terrassa, no? Però el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Terrassa, que està a la fàbrica Aymerich, Jové i Amat, avui, doncs, si anem a aquest museu, pensem que bé, es van conservar les voltes del Montconill, que bé. Clar, però s'ha oblidat que el projecte que hi havia era tirar-ho tot a terra i fer habitatges. I van ser també de nou els habitants de Terrassa, també de nou enginyers, arquitectes, historiadors, gent que es va moure, i va estar lluitant als anys 70 per anar frenant el projecte i que cada cop hi hagués menys habitatges, tant per exemple, fins que no n'hi hagués, i llavors va ser l'època democràtica i la Generalitat va comprar la fàbrica i la va convertir en museu. Però, esclar, avui veiem el museu
i ja ningú explica que si no hagués sigut pels veïns que van lluitar, aquest edifici Fabril no existiria, no? Per tant, diguem-ne, no solament és un, els moviments veïnals són una qüestió, diguem-ne, frenen o contrapesen, diguem-ne, aquesta acció dels interessos privats, sinó que donen la major part de les bones idees a l'administració. Really? En aquest sentit, que l'Ajuntament de Barcelona, en el seu millor moment, va inventar una idea que és les àrees de nova centralitat, que eren 12, dels quals 4 eren les olímpiques, i bueno, això és un model, per exemple, el model de Meridiana Renfe, no? O el de la Illa Diagonal, no? És a dir, bueno, en claus, diguem-ne, no hi ha hagut grans edificis, o la Sagrera, no? Hi ha restes de vies, serveis obsolets, etc. Clar, és un tipus d'intervenció, lògicament, no tots són aquests enclaus, però són enclaus molt potents on els hotels, centres comercials, nuclis d'oficines anirien allí a invertir, no? Clar, l'idea era, d'acord, preparar aquests llocs, totes aquestes inversions més potents, redirigir-les en aquests llocs i controlar-ho, no? Diguem-ne, bueno, per tant, doncs, el que podem veure a la illa Diagonal o a la Sagrera està encara per fer, no? Però el que veiem al carrer Tarragona o el que veiem això a Renfe Meridiana és una mica la dialèctica de l'administració que ha aconseguit encarrilar les inversions, no? Més o menys bé, no? En aquest sentit, lògicament, també les lluites veïnals, doncs, per exemple, el cas de Nou Barris, doncs, la Renfe Meridiana van demanar que hi hagués més equipaments i més espai verds i escoles, etc., i camps d'esport. Bueno, llavors, hi ha també una certa cessió d'espai al que els veïns demanen. Que, llavors, la major part de solucions són solucions híbrides, no? En què els operadors privats, l'administració i la societat organitzada més activament en els moviments veïnals, doncs, arriben a una solució. Diguem-ne, l'ideal, doncs, bueno, que més o menys s'arriba a un pacte d'aquest conflicte, no? Jo t'havia proposat quedar al forat de la vergonya, perquè també és un altre exemple, a part, bueno, quedava a prop, però perquè també és un altre exemple, clar, no és un resultat perfecte, però, clar, no és ni el que volien els veïns ni el que havia projectat l'Ajuntament. Però, diguem-ne, el forat de la vergonya, que a més va haver moltes lluites, hi va haver moments violents i de repressió, etc. Però, diguem-ne, l'espai com ha quedat, que a més és un espai que funciona bé i conviu bé, i conviu una més gent de cultures i costums molt diferents, bueno, doncs és això, diguem-ne, els veïns demanaven unes coses, el forat de vergonya segueix tenint un nom que és el que han posat els veïns i veïnes, en canvi l'Ajuntament li diu el Pou de la Figuera, i bé, podem veure traces del projecte municipal i dels arquitectes que l'han projectat, però al mateix temps podem veure que les reivindicacions veïnals, com que hi hagi un petit hort, hi són, no? I, bueno, per tant, diguem-ne, al final és difícil mesurar, que, bueno, és el que explica Pierre Bourdieu, no? Tot és un camp de forces en què hi ha, doncs, interessos immobiliaris, d'inversions, financers, hi ha una administració que pot defensar el que seria millor per la societat o el que la societat reclama a través dels seus moviments, etc. I, esclar, aquesta administració és molt important perquè és la que decanta, moltes vegades posa directament d'acord amb els interessos financers i immobiliaris i el que fa és decretar lleis, plans, etc., promocionar el que vol el mercat, i en altres casos, bueno, fa el que li toca fer, perquè si ha estat votat democràticament el que té que fer és representar bé el poder que li ha sigut d'alguna manera assignat per part de la societat i, per tant, enfront d'interessos més abusius, privats, etc., defensar els interessos públics. Clar, jo crec que és una dialèctica, no?, la que, sí, bueno, que es pot arribar a esquematitzar en diagrames, en la que essencialment és una dialèctica en la qual, doncs, també no són ja els moviments veïnals o la societat, que també s'organitza de maneres diferents, a vegades els moviments veïnals en principi representen una manera de fer reconeixible, honesta, etc., no?, democràtica, autoorganitzada, però, bueno, no són els únics, també hi ha moviments, més plataformes més actives i a vegades més radicals, però també a vegades hi ha moviments veïnals molt retrògrads, no? Moviments, bueno, els veïns que es posen d'acord perquè no es posi una narcosala, una sala de menopunció, o que no volen, fins i tot els veïns a vegades organitzar perquè no hi hagi ni un centre per malalts mentals, no? Ja, diguem-ne, bueno, la gent a vegades s'organitza per anar contra l'altre, no?, per estigmatitzar els que són diferents. Bé, per tant, bueno, o sigui, la societat és complexa, però, bueno, podríem dir, doncs, que, bueno, hi ha certs moviments que són més representatius. I en això, doncs, també juguen un paper els polítics juguen un paper, i en aquest cas estem patint la crisi del paper dels polítics, no?, que
avui els polítics, molt poques vegades, excepte alguns honestos i alguns àrees, no, representen realment a la gent, la major part representa només el seu propi partit o els interessos del propi partit. Aquesta degeneració de la política és la que ens està portant a la situació que estem, no? Que els polítics no representen ja la societat, sinó que només estan pels interessos del propi partit o per l'obtenció de vots, per estratègies que no són mai d'aprofitar el poder i mai són de fer el que els que els han votat, d'alguna manera, reclamen. No, i en aquesta estructura és on estan, estem els tècnics, no? Els tècnics, els professionals, etc., els que tenen un coneixement de planificació, de projecte, de coordinació, de organitzar la participació, doncs, bueno, ells també tenen un paper i que, lògicament, poden estar afavorint els interessos privats, poden estar a l'administració, poden estar donant eines als moviments veïnals. Clar, lògicament, hi ha un saber tècnic, no?, que en aquests tres pols també té un paper, no? Willy! No? Gentrificar és que una classe social més alta substitueix una classe popular per una sèrie d'operacions urbanes, financeres, culturals, etc. No? O sigui que el fenomen existeix, el que passa, i és reconeixible, no? Jo crec que el gran error és gentrification, és un concepte angloamericà, a l'escultura anglesa i nord-americana passa sovint. Són cultures, la mateixa cultura anglesa, una cultura ja molt de segregació, molt de control i segregació. La invenció del parc temàtic és anglesa, la invenció del suburbi és nord-americana, la inversió de una organització tancada és americana i nord-americana. És a dir que, diguem-ne, la cultura angloamericana, la gentrificació, és un concepte que explica moltes coses. El gran error és pensar que això succeeix sempre i a tot arreu, i que les altres cultures també es dona, es pot donar, eh? Jo no dic que no es pugui donar això, però, per exemple, tota la cultura mediterrània és molt diferent, perquè no ens trobem ja mai en barri... Sí que pot passar a Anglaterra que hi hagi un barri, una ciutat jardí o un barri més de suburbial, de classe baixa popular. Hi hagi un pla, es reformi i s'expulsi gairebé tothom i canvi. Això sí que pot passar. O pot passar als centres històrics nord-americans, que en aquest cas hi hagi operacions, diguem-ne, que es buidi i es degradi i vagi a viure a gent immigrant, no? I en canvi després s'hagi degradat, s'hagi deixat degradar i vagin anat capes més populars, llavors es millora, no?, la ciutat històrica i se'ls expulsa i torna la gent rica, no? Però, esclar, això no passa a les ciutats mediterrànies, no? No podem dir que això ha passat a Nàpols, ni ha passat a Roma, ni en París tampoc passa, en gran part, ni passa això, doncs, a Barcelona. No, jo crec que la gentrificació n'hi ha molt poca. La Ciutat Vella no crec que es pugui explicar per un procés de gentrificació, perquè el mateix... Willy! Una, perquè sempre hi ha hagut a Ciutat Vella totes les classes socials. Hi ha hagut palaus, palauots, hi ha hagut cases de veïns, cases burgeses, cases petitburgeses, habitatge fàbriques, habitatge popular, gent que arriba al principi del camp, gent molt pobra, gremis, es donava tot. I avui es dona tot igual. És cert que arriba gent rica que compra pisos grans, gent més, sobretot intel·lectuals, etc. Però al mateix temps també arriben immigrants de diversos grups. És a dir, que Ciutat Vella es segueix... Lògicament pot haver llocs que estiguin més buits o llocs més degradats o llocs que s'hagin refet molt i s'hagin gentrificat una mica, hagi posat una mica la classe social. Però és que això és molt difícil que passi perquè és que un mateix edifici de Ciutat Vella hi viu gent gran que viu de la seva pensió, gent més jove que ha vingut ara i té mitjans, hi viuen immigrants, hi viuen immigrants que s'han situat als mateixos pisos, igual sí, doncs el comparteixen diversos. És a dir, que és molt difícil que es doni la gentrificació perquè hi ha una barreja tal que té a veure amb la ciutat llatina, la ciutat mediterrània, que per tant, el concepte de gentrificació existeix, però hem d'acceptar que és un concepte molt angloamericà, que explica alguns llocs, que l'hem de tenir en compte, perquè per no fer operacions urbanes que realment gentrifiquin, lògicament s'ha de tenir en compte, però que no succeeix tant de manera generalitzada. I que després, també des del meu punt de vista, per mi el problema més gran, lògicament sí, pot tenir en compte, doncs, si es refà un barri, fer-ho de manera que la mateixa gent segueixi vivint, hi hagi els mateixos comerços, etcètera, no? D'acord, i no serveixi per fer habitatges de més luxe i posar centres comercials, etcètera, d'acord. Però això, a mi em sembla que és el que passa, que el món angloamericà o això és un petit en relació al problema més gran, és
que el que augmenta és la misèria, el que augmenta és el contrari, no? El que augmenta és els slums, les faveles, els barris autoconstruïts, la gent pobra que migra i va a viure on pot. Això és un problema molt més gran per mi, diguem-ne. El percentatge, diguem-ne, del que gentrifica el món és, no sé, l'1% del que és suburbi, perifèria, llocs de mala qualitat de vida sense equipaments, que augmenten, diguem-ne, els slums, la gent que s'autoconstrueix les cases augmenta i segueix augmentant, no? I per tant, clar, diguem-ne, és més important estudiar com refer els barris pobres, els perifèries, etc., d'això de Nova Delhi o de São Paulo, que preocupar-se de si tal barri es gentrifica, no? La legislació urbana, en principi, des del mateix... des dels mateixos drets, no? I la Constitució espanyola, diguem-ne, està previst que tot guany, no tota plusvalua, ha de revertir la societat. La clau és aquesta, bueno, que a més ja ara és aplicable al món immobiliari, però ja Marx ho va dir, no? La plusvalua del món de la producció, no? De l'industrial, i Engels també, bueno, inclús ho va perfilar més, perquè Engels va estudiar el problema de l'habitatge i va dir que el primer element de domini de la societat és el que té els mitjans de producció, que explota el que no es té, i Engels va dir el segon és el que té el sòl, el que té els habitatges, el que té el patrimoni immobiliari, i explota, i els fa el segon pas, que és que explota el que no té i té que llogar o té que comprar, no? Clar, i això és el que segueix donant. Clar, l'especulació des del punt de vista implica això, diguem-ne, implica que hi ha persones o organitzacions o bancs, etc., que tenen molt poder i tenen el poder de fer molts guanys tant amb la construcció com, sobretot, amb el sòl, amb la propietat del sòl. La propietat del sòl és, no sé, no tinc les xifres a mà, però deu ser que el 99% del planeta és d'un 1% de persones, no? I d'aquest 1% que són propietaris, el 99% són homes i no arriba ni a l'1% que són dones, no? Bueno, clar, es donen aquestes proporcions. El sòl pot haver, per exemple, a Catalunya sí que hi ha petits propietaris, però en general són grans propietaris. I hi ha ciutats com València, per exemple, doncs els terrenys urbanitzables són de 20 o 30, són de molt pocs operadors, no? Clar, llavors l'especulació és... bueno, es pot donar molts terrenys, no? En el sòl, el que especula és el que fa uns guanys ràpids sense cap esforç, només dins del mercat, perquè... un procés d'especulació que es va produir a Barcelona als finals dels anys 90 va ser comprar l'edifici de la SEAT, que era un edifici d'oficines, de vidre, molt barato, a la plaça Cerdà. Ell ho va fer, que era Foment d'Obres i Construcció, una immobiliària, no? Comprar aquest edifici, aconseguir canvi de qualificació, que puguin ser habitatges, transformar l'edifici, compartimentar-lo, fer habitatges i vendre'l, no sé, pel 20 vegades més o 30 del que va costar, no? I havent fet una inversió petita, no? Bueno, clar, això és l'especulació, diguem-ne, trobar la manera de fer uns guanys rapidíssims, altíssims, amb sòl o amb edificis, que compres edificis i els transformes, o aconseguint, doncs, clar, recualificar és una altra manera de sòl no urbanitzable, sòl rural, doncs, que passi a ser urbanitzable i que abans passi a tenir molt valor i, a més, aconseguir, doncs, poder construir encara més del que deixa l'ordenança, la normativa, etc. Clar, diguem-ne, a Espanya això s'ha aplicat molt, sobretot a partir de l'època en què el PP va fer una llei del sòl en què es liberalitzava i, en general, i després passa, lògicament, en concret, a pobles i ciutats, doncs, que afavoreixen alguns operadors, perquè a més, que aquest, diguem, l'especulació, l'especulador és el que es queda amb majors guanys, però que, bueno, que té que pagar impostos, té que pagar mínimament alguns impostos a l'Ajuntament, això també, diguem, els ajuntaments es converteixen en còmplices, no? A part de que poden cobrar amb diner negre i comissions, però, bueno, al final, diguem, que es construeixi i que hi hagi tot aquest moviment, acaba també afavorint les arques municipals que viuen de donar aquests permisos d'obres, no? Que en alguns casos són fraudulents i hi ha hagut un tràfic d'influències, etc. Clar, és un procés complexíssim, clar, diguem-ne, sí. Bueno, jo a vegades deia de broma, no? Quan tu em preguntes sobre l'especulació, jo a vegades dic de broma on s'estudia, no? On està l'escola d'especulació, no? Perquè ha d'haver... la gent, bueno, diguem-ne, ja en cansaven molt, no? I no és fàcil, diguem-ne, no ha de ser fàcil.
no sé, com es formen els especuladors, on aprenen, no sé, hi ha urbanistes, promotors, advocats, economistes, etc, que s'especi... Bueno, perquè, esclar, s'ha de saber, i especular, pots especular amb tot, comprant blat, comprant... Clar, diguem-ne, l'especulador és aquest que aconsegueix grans guanys aprofitant-se de informació privilegiada, una posició privilegiada, tenir diners, etc. No? Bueno, si l'especulació és, bueno, és algo dominant i, bueno, i segueix unes mecanismes, i lògicament una gran part de l'especulació té a veure amb el món immobiliari i amb aquests guanys ràpids, bueno, que sobretot no es poden fer si no hi ha una complicitat de l'administració, generalment. És un fet evident, no? Que tampoc és actual, bueno, es dona des de l'arquitectura moderna, no? És un fet, és una dinàmica, no? Una dinàmica que arrenca amb l'arquitectura moderna, amb l'urbanisme modern, arrenca primer d'unes bones intencions, d'una visió més universalista, no? De que hi ha unes solucions, doncs, de blocs o de torres o d'autopistes, no? D'una sèrie d'elements urbans i territorials que són positius i que, per tant, són universalitzables, no? Si podríem dir que en principi hi ha una bona intenció, però que això també es converteix en un element això que homogeneïtza, arrasa amb la diversitat, serveix per especular, etc. No? Això que és un procés, el que diem ara, anem a diversos aeroports del món i s'assemblen, i vas en taxi, vas a un resort i és igual on sigui. No? Això que diem ara ja es deia, als anys 50 ja es deia, ja es deia, no? Esclar, és que l'arquitectura moderna és igual a tot arreu, no? Diguem-ne, ja és... no és una cosa d'ara, no? Dels shopping centers o de la globalització. Passa que, esclar... Globalització. Passa que, esclar, la cultura del shopping, de la globalització, ha fet un pas més, diguem-ne. L'arquitectura moderna va inventar unes tipologies, ja dic, generalment amb bones intencions, no? De la torre, el bloc, el barri residencial, l'autopista, bueno, una sèrie d'elements, no? Els edificis públics, que s'han anat repetint, no? Però, diguem-ne, des d'un punt de vista més urbà i més social. El gran canvi de la globalització és que, seguint aquest mateix mecanisme, han aparegut noves tipologies i ara es fa d'una manera molt més homogeneïtzadora, molt més dràstica i molt més sense pietat, no? Que és, clar, diguem-ne, dels centres comercials que hi havia abans, ara els grans shoppings, dels tipologies que siguin estar ara són hotels, que són grans enclaus, que són hotels tancats, dels edificis d'oficina que es va inventar l'arquitectura moderna, ara són també grans enclaus de companyies, no? Etc. No? Les autopistes han substituït l'estructura territorial i el transport públic. El que era fer una Siedlung, fer un barri nou, ara s'ha convertit en fer un barri tancat, una urbanització tancada, no? Tancada com està tota Amèrica, des de Canadà fins a Argentina. No? Que, diguem-ne, la ciutat moderna ha passat... ha anat evolucionant aquest contínuum, no? Perquè el capitalisme és un contínuum, no? S'intenta doncs, trencar-lo, contraposar-lo, etc. Però el sistema productiu, ell sempre té una lògica de continuïtat. I aquesta continuïtat ha portat a la ciutat global aquestes noves tipologies, no? Que són el centre comercial, el centre d'oci, no? També els centres d'oci, les urbanitzacions, clar, una urbanització tancada, doncs als Estats Units, però si anem a Turquia o anem a l'Índia, són semblants, no? Perquè és un model que s'universalitza, no? I que és sobretot per la global class, o per la classe més consumidora. És a dir, que esclar, diguem-ne, és un contínuum, però esclar, al final hi ha un cert... ha canviat quantitativament, encara que siguin els mateixos mecanismes, perquè són els mateixos, el que passa és que s'han anat perfeccionant i els s'han anat climatitzant artificialment, etc., s'han anat separant de l'entorn, i s'han convertit, bueno, això, com shopping, doncs són, bueno, i les franquícies, bueno, que sigui el mateix objecte que es fa a qualsevol lloc i que hi hagi un cert tipus de ciutadania o de públic o de consumidor, que són classes altes en general, bueno, mitges altes, que almenys els agrada això, els agrada precisament sempre trobar el mateix, no? Anar al McDonald's o anar a un centre comercial en què es trobi un espai, un ambient higienitzat, totalment homogeni, semblant a qualsevol lloc. Hi ha gent que en certa manera li agrada, perquè si no, no triomfaria, no? Hi ha un sector social que realment sí que li agrada el consum i li agrada separar-se, diferenciar-se dels altres. Bueno, els barris tancats, les organitzacions tancades,
no es fan en compte la voluntat de la gent. Hi ha gent que vol voluntàriament viure en un barri tancat i que només visqui gent de la seva classe, no? I que no hi hagi ningú diferent i ningú diferent pugui entrar, no? I per tant, bueno, diguem, la globalització comporta això, aquestes tipologies, i comporta, bueno, un cert modus de vida, de consum de territori, de consum de béns, etc., bueno, que un sector accepta, i que és el, sí, sí, que és això del món global. Really? No, jo crec que l'urbanisme modern també dona un pas, lògicament, hi ha propostes diferents, perquè una cosa és més la ciutat racional, una altra cosa són les ciutats jardins, les new towns, però bueno, que l'urbanisme modern, que el que proposa són tipologies més racionalitzades i molt, molt espai públic, més verd, no? L'urbanisme modern proposa molt verd, una ciutat higiènica, ben ventilada, ben comunicada, amb molts equipaments, no? Jo crec que és un pas, bueno, si tu has estat a l'Índia, passeig Chandigarh és una ciutat que funciona bé, i amb la Chandigarh, i a mi m'agrada més Chandigarh que Brasília, no? Són ciutats modernes. Brasília és una ciutat que funciona bé, però bueno, és molt per l'automòbil, és molt freda, molt repetitiva i molt classista, perquè realment viuen allí el pla pilot només mig milió de classe mitja alta, i funcionaris i professors, i la gent, la major part, millor o dos milions, viuen a les afores, no? En canvi, Chandigarh, jo diria que és clar, que és una bona síntesi de lo que són les ciutats índies, de la vida, les diverses cultures, religions, castes, etc. Però en canvi que està sobre una trama ortogonal, una trama clara d'unitats veïnals, no? Perquè el que va fer tot l'equip, que no solament era Le Corbusier, sinó també era la Jean Drew, el Maxwell Fry i el Pierre Jeanneret, tot un equip i molts arquitectes de la Índia, és una trama moderna, racional, d'unitats veïnals molt ben pensades, amb uns edificis de mitjana alçada, que lògicament doncs, també varien de classe i tal, n'hi ha de més superfície i menys, però més o menys ben barrejat, amb molts equipaments, els eixos verds de cada unitat veïnal, hi ha escoles, instituts, hi ha un eix on hi ha les botigues, diguem-ne, i després hi ha molt espai verd, és molt verd, no? És una ciutat molt verd, i més clar, està als arbres, bueno, ha anat creixent molt en aquestes dècades. I per tant, jo crec que sí que l'urbanisme modern ben fet ha creat alguns exemples bons, que, diguem-ne, aquesta idea d'una ciutat més verda, més higiènica, més funcional, amb més mobilitat, etc., amb bons equipaments, és un pas que s'ha donat. Ara, clar, el següent pas que s'ha donat més a Europa seria fer això, però fer-ho més sostenible, més ecològic, encara més, amb estalvi més d'energia, amb menys cotxes encara, no? I bueno, que això s'ha fet, no sé, al barri de Boban, a Alemanya, o s'ha fet sobretot als països nòrdics, que són exemples més petits i que en aquest cas, diguem-ne, són exemples fets amb bastants mitjans, no? Diguem-ne que són exemples que estan bé, però clar, no pots dir-los això als de la Índia que facin un barri com els que fan els alemans, que a més tenen una tecnologia molt potent i tenen indústries que es dediquen a fer ja màquines, elements, components sostenibles, cosa que o que facin com a Suècia, no? Esclar, diguem-ne, s'hauria de trobar, possiblement s'hauria de trobar, bueno, ja potser no són models més generals, no? Però sobre aquest model que segueix sent també de la quadrícula, el model de la ciutat moderna, fer un pas següent de fer-lo una ciutat amb menys cotxes, més verda, amb capes, més això, més amb estalvi energètic, etc., recollint l'aigua, bueno, sí, s'hauria de... Però bueno, això també és clar, cada lloc es pot fer en funció dels mitjans, i també varia molt si la fas nova, però bueno, si la fas nova vol dir que estàs consumint territori, que estàs alimentant camp, com dèiem abans, o si refas la ciutat existent, que si refas la ciutat existent és més difícil, no? És millor perquè no estàs consumint més territori, però és més difícil el que es vol fer a Barcelona, de fer-la més ecològica i unificar nou mansanes i fer-les peatonals als carrers de l'interior i fer-la més verda i posar panells i galeries de serveis, etc., que és molt més costós, perquè clar, intervenir, refer la ciutat feta és més costós que dir, bueno, clar, o sigui, és molt més fàcil fer un barri ecològic a les afores que convertir en ecològica una ciutat feta, no? Realment, ara ja la meitat dels habitants del planeta viuen a ciutats, i això anirà augmentant en les pròximes dècades fins a un 70 o un 80%, no? Aquesta, clar, hi ha una primera qüestió, i és que, bueno, l'ésser humà, ja t'han dit, des de segles, a organitzar-se en ciutats, agrupar-se, hi ha moltes més possibilitats, encara que a vegades pot ser més incòmode, hi ha més hacinament, més densitat,
i aquest és un procés imparable. Hi ha una primera qüestió, a vegades les Nacions Unides, segons quins moments, surten polítiques d'intentar frenar aquest creixement. No? Hi ha unes certes tendències de dir, no, abans que la gent vagi a viure un slam, convencem-lo de que no surti del seu lloc del camp, ja, sempre és una immigració, camp-ciutat, i intentem que no es mogui. No? Això, bueno, aquesta primera qüestió prèvia és molt complexa, però en principi hi ha una qüestió de llibertat. No pots evitar que la gent desitgi anar a tenir una vida més moderna i anar a viure en una ciutat, per molt que possiblement perdrà qualitat de vida al principi, però té una esperança de millorar, encara que hagi de passar per una fase més dura en un slam, en un marginat. I després també, clar, això hi ha diverses teories també, que això és, hi ha estudis, hi ha economistes, hi ha experts, no? Jo no ho soc, però en principi es diu que les polítiques aquestes d'intentar frenar els moviments migratoris en el mateix camp generalment no tenen èxit, perquè precisament els que milloren se'n van igualment a la ciutat i els que empitjoren també. O sigui que no té capacitat de fixar població. Una política que intenti erradicar, diguem-ne, si entenem que anar a la ciutat és un mal, en el mateix lloc. En principi, aquest és un procés imparable. No? Llavors, clar, diguem-ne, l'única solució és resoldre-ho en les grans aglomeracions que aniran creixent i van creixent. Afortunadament hi ha bons exemples, no? Hi ha ciutats, sobretot Amèrica Llatina, que han sabut afrontar, encara que a vegades és difícil, perquè Mèxic DF és enorme, però bueno, aquests últims anys ha millorat, s'ha fet millor espai públic, més equipaments, hi ha més qualitat de vida, fins i tot més seguretat, i ciutats, per exemple, colombianes, com Bogotà o Medellín, també han millorat, amb tota una sèrie de polítiques, moltes ciutats brasileres, Curitiba, São Paulo, ha millorat. Diguem-ne, esclar, nosaltres, a més, algunes vegades hem assessorat a ciutats latinoamericanes més en política d'habitatge, no? Però, i, per exemple, hem estudiat molts casos, sobretot de Colòmbia, d'Equador, de Brasil, d'Argentina. No? Argentina, per exemple, ha millorat molt la província de Santa Fe, ciutats com Rosario i Santa Fe. Llavors, sí, esclar, diguem-ne, és una qüestió, diguem-ne, la qüestió és una qüestió política, diguem-ne, de les ciutats, i a més és més una qüestió de ciutats. Clar, el món és un món de ciutats més que d'estats. La veritat és aquesta. Tornem a trobar-nos també el problema si és Barcelona o és Catalunya. No? O si és Argentina o són les ciutats d'Argentina. Si és Colòmbia o és Medellín, Bogotà, etc. Jo crec que el món és més de ciutats i serà cada cop més de les ciutats. No? A vegades és una qüestió de l'organització de les ciutats i decidir què és el que es prima. No? Esclar, diguem-ne, els recursos són escassos, els problemes són molts, i llavors, clar, s'ha de dir, bueno, doncs, hi ha algunes coses imprescindibles, del transport públic. Lògicament, perquè la ciutat no estigui contaminada i sigui vivible, però ha d'haver transport públic i anar frenant el transport privat, o si hi ha transport públic, a vegades és caòtic, s'ha de bonificar. Aquesta és una qüestió. L'altra és, bueno, els equipaments, l'espai públic, la cultura, són la sanitat, sobretot l'ensenyament i la sanitat, doncs també és un pas que en moltes ciutats s'ha de fer, de crear tota una xarxa de sanitat i de cultura, d'ensenyament bàsica. No? Bé, també és una cosa important. I l'altre és l'habitatge, esclar, lògicament. Polítiques d'habitatge, de reallotjament de les faveles. Nosaltres ara hem estudiat i valorat com s'ha reallotjat de les faveles de São Paulo, per la municipalitat de São Paulo, reallotjar la gent. Ara, per sort, es tendeix a refer-les, les faveles, a refer-les slams, a millorar-los, però clar, sempre s'ha de reallotjar gent perquè sempre hi ha llocs que s'esllavissen, que estan contaminats, que són per... Bueno, i lògicament, el mateix fet de refer les slams o les faveles comporta també reallotjar i portar gent a llocs que es tinguin amb més qualitats, però sense perdre la seva xarxa social i sense això, que no gentrifiqui, no? Que en principi no gentrifica. El que passa que, diguem-ne, el problema és si un assessora o estudia una ciutat, en concret, el problema és que és molt difícil fer-ho tot. Clar, les administracions de les grans ciutats no tenen diners per millorar el transport públic, per fer espai públic, per fer equipaments, per fer hospitals, per fer escoles, per fer política d'habitatge. Aquí, llavors, la clau és què és el que es fa primer, no? Bueno, això és el que cada ciutat decideix, les que fan coses, no? Hi ha moltes que si un va a Filipines o va a segons quins països, no es fa res, no?, pràcticament. O segons quines ciutats de la Índia estan més abandonades. Ara, si es fan coses, la clau és quines són les prioritàries. No? Bueno, això ho han de decidir les societats, els grups polítics, els moviments veïnals, les administracions. No? Són les que han de decidir
perquè no hi ha ni temps ni diners per fer-ho tot alhora, no? És possible, no? És possible i és necessari cada com afrontar les qüestions d'habitatge, sobretot en llocs on hi ha, per exemple, a Medellín, no? Hi ha molts barris autoconstruïts a les muntanyes, i no solament això, sinó llocs on contínuament segueix arribant gent, no? Segueixen arribant autocars de promotors pirates que porten gent del camp i els deixen en un lloc no urbanitzat, però els deixen allí i comencen a autoconstruir-se, no? Això succeeix, bueno, segueix succeint a tot el món i succeeix també a Àsia. Ha d'haver unes polítiques i són possibles, el que passa que és clar, també estudiant cada cas, també de nou és, si diem, bueno, dintre dels problemes que hi ha en una ciutat, optem per unes polítiques d'habitatge, no? Per millorar l'habitatge. Que això ja és una decisió també que alguns discuteixen, perquè hi ha alguns que diuen, alguns dels polítics o experts, diuen, no, president, la casa és el que la gent se sap fer. I amb la gent ja se sap autoconstruir, amb xapa, el que sigui, i després aniran allí amb ciment i maons i se sap. I aquí diuen, no invertim tant en habitatge, invertim més en infraestructures, en equipaments, etc. Però bueno, aquesta també és una altra discussió de gestió, de governança, diguem-ne, prèvia, que segons qui diu... Això és discutible perquè, esclar, diguem-ne, la gent es pot autoconstruir la casa però sempre té molt menys qualitat, no? Però bueno, diguem-ne, a vegades sí que arriba bé, per exemple, el cas de Bogotà, no, de Medellín, perdó, hi ha un barri que es diu Moràvia, que està fet sobre un vertader d'escombraries, però que hi ha una part del barri que està bé, diguem-ne, es viu més o menys bé, no? O sigui que, bueno, que pot haver, hi ha moltes faveles que estan a Rio, Rocinha, per exemple, bueno, que ja són com unes ciutats medievals, i funcionen i tenen molt moviment, bueno, diguem, per tant, doncs, en aquests casos potser sí que és més important, doncs, fer equipaments i no ficar-se tant a l'espai de l'habitatge. Però, bueno, això és una part, diguem-ne, hi ha molts casos que sí que hi ha habitatges que estan en pèssimes condicions o estan en llocs això, que s'inunden, que s'esllavissen, contaminats, etc. O a vegades estan en llocs que tenen molt valor ecològic i s'ha de recuperar, no? Llavors, clar, quan, a l'hora de fer polítiques d'habitatge, clar, realment, bueno, si vas a les perifèries, o refas el barri o el reallotges. El reallotjament, és clar, quan veus els casos concrets i els polítics i els tècnics que ho fan, clar, el pressupost sempre és limitant, no? Llavors, és molt difícil que els reallotgin a llocs que no siguin torres o blocs, que tots ens semblen tan repetitius. Hi ha el mateix cas que hem estudiat a São Paulo, n'hi ha casos millors que altres, i, per exemple, clar, no solament és fer bé l'habitatge, al final el que es fa com a mitja són 40 metres quadrats, 35, 40, 45, no dona per més, perquè els venen molt baratos després o la gent els lloga, paga un lloguer simbòlic, hi ha gent que no té mitjans, no? Que està a l'economia informal. O no. Per tant, clar, això, el que dona són, per tant, s'han de fer blocs i torres, que passa que bueno, és millor si té 4 o 5 pisos que si en té 20, però també a vegades, clar, diguem-ne, llavors ells han de veure el sòl que tenen i han de veure els recursos que tenen i llavors es decideixen unes tipologies, no? Esclar, diguem-ne, n'hi ha de millors que altres i és molt millor si té ventilació creuada i tenen ventilació natural i tenen bones finestres i tenen llum. Bueno, esclar, llavors dintre d'això, que la gent se l'ha de reallotjar, clar, diguem-ne, hi ha tota una gamma, esclar, es pot posar en blocs terribles i sense infraestructura i tal, el qual, clar, i surten guanyant poc. I a més, si els has canviat del seu lloc on viuen, de treball, bueno, totes les xarxes que tenen surten perdent molt. Bueno, en el cas de Xina, que és el cas més escandalós, que ha sigut moltes vegades impugnat i denunciat, com saps, a la ciutat xinesa els hutongs s'arrasen amb ells i la gent els pot traslladar 20, 30, 40 quilòmetres en torres on no poden ja seguir realitzant el tipus de treball que feien al carrer i al barri. No? Però bueno, el cas de la Xina... és dels que, bueno, tot i ser un país molt potent, dels que hi ha menys dret a l'habitatge en aquest sentit, de que la gent se'ls reallotgi en condicions. I llavors, clar, en els casos més normals, clar, diguem-ne, hi ha tota una gamma, no? O sigui, llavors hi ha bon espai públic, hi ha alguns equipaments, que tampoc se'n poden fer molts, perquè també són cas, però hi ha una guarderia, hi ha comerços, hi ha llocs per fer esport, hi ha un petit lloc d'assistència primària, bueno, clar, això va millorant, no? Si a més, per exemple, els jocs que tenen molta inclinació, hi ha bones passarel·les, no? Hi ha tota una sèrie d'elements arquitectònics, urbanístics i d'equipament
que fan, que poden fer, que des de que sigui això que tu dius, un lloc terrible de brocs que es van repetint en udins, pobres, fets amb maó i vi, la cosa més barata, a un conjunt en què els habitatges entren de dins i tenen llum i són flexibles i està ple de passarel·les i de llocs on la gent es pot trobar i tal, que arriba un moment que dius, bueno, doncs no està tan mal, no? Vull dir que arribem gairebé és el mateix pressupost, lògicament, bueno, s'ha d'implementar una mica, però que amb molt pocs diners, si es projecta bé i es fan bons espais públics, això, i es fan passarel·les, llocs on la gent es troba, hi ha una certa generositat, no? I sobretot que es fan finestres grans, hi ha molta llum, es fan habitatges que funcionen bé, bueno, es pot arribar, bueno, jo crec que aquesta, només hi ha dues solucions, és això, millores la gent on viu, que s'ha autoconstruït l'habitatge, o els hi dones uns habitatges econòmics, populars, molt bàsics, amb condicions, no? Really? Aquest creixement desorbitat, una mica descontrolant, no desbordant, que és una altra qüestió, amb el que estic dient, no, vol dir que jo estigui d'acord, que les ciutats... hi ha més gent, creixen, bueno, ja també hi ha aquesta qüestió del decreixement, no tan polèmica, està clar, diguem-ne, que l'ideal no és que la ciutat s'estengui com una taca sense control, no? Hi hauria d'haver planificació, la ciutat ha de tenir uns límits, diguem-ne, i per tant la ciutat es té que refer, es té que redensificar, diguem-ne, en principi sí que hauria d'haver una política de control del creixement de la ciutat. Ara, clar, és cert, diguem-ne, el problema del que estem parlant, de que la gent arriba a la ciutat, no té mitjans i s'autoconstrueix, diguem-ne, és molt difícil de canalitzar, diguem-ne. Llavors, bueno, diguem-ne, hauria d'haver unes polítiques públiques molt adequades per reintegrar-los, però, esclar, diguem-ne, des del meu punt de vista, no? Jo crec que va per davant el dret que poden tenir de anar a la ciutat, que l'altra solució, si no, és la policia i treure'ls, no? És la erradicació. Clar, si has d'escollir entre una cosa, si tu vols que no augmenti el territori i no, diguem-ne, o fas una molt bona política, de manera que sí que els pots integrar a la ciutat, però si aquesta no existeix, o sigui, l'altra solució, que és, diguem-ne, no deixar créixer, clar, i no deixar créixer, significa no deixar els inversors importants que facin, però també, clar, si pot significar això, eliminar aquests barris que s'estan autoconstruint. Clar, s'ha de trobar una alternativa que no sigui, que la ciutat no segueixin extenent, no? Però sí, realment és difícil perquè és tot un canvi de mentalitat i de mecanismes i certament l'ideal seria que les ciutats poguessin augmentar els habitants però no estiguessin extenent, no? Sinó que estiguessin més planificades, més previst fins i tot on van aquesta gent, no? Que l'ideal, lògicament, seria que hi hagués, per exemple, com es va fer a Portugal després de la Revolució dels Clavells, l'any 74-75, i es va fer a Évora, que és tota aquesta població ja tenir previst una estructura urbana on puguin anar a viure, també amb habitatges mínims, lògicament, però que, clar, l'ideal seria tenir-ho previst, no? Perquè si no ho tens previst, el que no pots és, d'alguna manera, impedir, no? Prohibir que la gent vagi a la ciutat. Really? Les mateixes ciutats llatinoamericanes i els barris autoconstruïts d'Amèrica Llatina varien molt, perquè, o sigui, a llocs com Mèxic, doncs, tenen millor qualitat que, no sé, a Equador, no? I no sé, esclar, i Argentina, per exemple, és un país que també té problemes, però, bueno, i també hi ha molts barris pobres, no? Però, esclar, diguem, és que cada lloc és diferent, no? Perquè cada lloc té la seva estructura regional, la seva cultura, la seva tradició, hi ha llocs que ja tenen, hi ha hagut èpoques que s'han fet coses i falten d'altres, clar, és molt difícil que hi hagi una fórmula, no? Perquè és... les claus, està clar que sí, que són transport públic, és una, l'altra són equipaments, espai públic, i en aquests equipaments doncs, també decidis que si són més sanitaris o culturals, i altres és l'habitatge, no? Fer bones polítiques d'habitatge és el més difícil, diguem-ne, la història demostra, i sobretot avui, es poden citar pocs casos de bones polítiques d'habitatge, perquè, esclar, la política d'habitatge, per exemple, el cas de Medellín no està mal, hi ha una, és incipient, però està bastant bé. Bueno, Colòmbia, a més, ara volen construir milers i milers i milers d'habitatges. El cas de Brasil, doncs, també el govern és molt potent. És molt potent, el que passa, el problema de Brasil és que tenen molt pes el món immobiliari. Diguem-ne, el govern i l'estat federal i les ciutats inverteixen molt, tenen molts diners, Brasil,
però després la construcció la decideixen els promotors que guanyen els concursos. Really? Però, clar, al final són molts ingredients els que cada lloc, doncs, de com és la societat, què és el que té i què és el que li falta. Quina seria la prioritat, si té més diners o no, perquè clar, varia molt, les possibilitats de recursos varia molt, hi ha llocs que patien, no tenen diners, no? Llavors han de fer-ho, han de gairebé inventar-s'ho. No? Clar, tot això fa que els casos siguin molt diferents. No? Llavors, clar, per exemple, el cas de Curitiba va funcionar bé perquè van optar primer pel transport públic, després per l'espai públic, pels equipaments. Llavors, Curitiba és una ciutat que funciona bé, però per exemple no van fer política d'habitatge, que és el que és més difícil de fer. El cas de Medellín, per exemple, el cas de Medellín no s'explica, però Medellín, perquè es pogués especificar i es pogués transformar, primer, per això no s'explica mai, hi va haver polítiques no solament socials, sinó policials, lògicament, va haver polítiques d'ordre. Si no, diguem-ne, això també és clar, diguem-ne, amb bona fe, només amb bona fe o amb diners no es fan les coses. Diguem-ne. Medellín va haver tot unes, bueno, diguem-ne, això no s'explica perquè tampoc se sap molt bé com és, però està clar, estudio, no, és clar, també primer va haver tota una política també de suport social, però també de repressió, clar, i has de perseguir els narcotraficants, i després un cop has aconseguit els primers passos, llavors clar, pots intervenir, clar, és que intervenir en un barri autoconstruït com Moràvia o una favela, si no ha d'haver negociació pacífica, però també en un cert moment hi ha polítiques de pressió, esclar. Clar, llavors en el cas de Medellín va haver això, després han hagut bons alcaldes i bons tècnics, llavors el que han fet és fer biblioteques, fer parcs, millorar també el transport públic, llavors a fer el metro cable. No? Però esclar, el metro cable es pot fer perquè tenia un bon metro fet a l'època del desenvolupisme. No? Clar, llavors, clar, tu no pots dir, faré el metro cable com han fet a Medellín, bueno, o faré l'autobús articulat com el de Curitiba. Bueno, és que cada cas és diferent, que a Medellín fan el metro cable perquè ja tenien una bona estructura de metro i abans això el metro cable continua estant molt bé i porta a llocs que abans eren més inaccessibles o tardaven molt temps en poder pujar o tenien que anar a peu, etc. Llavors, clar, a Medellín han fet això, el metro cable, han fet equipaments i ara estan fent una política d'habitatge. No? És un cas que està bastant bé, no? Diguem, no és així, potser molt rodó, però clar, pots veure que la gent viu millor, que ha disminuït molt la violència, hi ha molta més qualitat de vida, hi ha molta diversitat, no? També hi ha gent amb més diners, hi ha molt moviment, molta cultura, molta moda, etc, disseny, no? És una ciutat que s'ha convertit en una ciutat fashion, no? I a més, diguem-ne que els barris més pobres doncs, estan millorant, són més accessibles, etc, no estan estigmatitzats, marginats, i llavors veus també que a més es van fent habitatges, encara que a vegades siguin més repetitius i anònims. Com es valora això? Com es valora el programa Favela Barrio de Rio de Janeiro? Com es valora el cas de Medellín? Clar, hi ha gent que està en contra, no? Tant des de, per exemple, el cas de Favela Barrio, des de gent més reaccionària que diu, bueno, i per què esteu invertint i millorant els barris pobres, però també gent des de radical d'esquerra, que per exemple diuen que la política de Medellín, el que s'està fent del metrocable i els museus i les biblioteques, el que estàs fent és com controlant els barris pobres, els estàs homogeneitzant, no? Els estàs, en certa manera, estàs intervenint en ells, els estàs violentant. No? Bueno, diguem-ne que, clar que no és fàcil, és conflictiu, però bueno, lo interessant d'aquests casos és que els polítics, els tècnics, bueno, la societat ha optat. Al final s'ha de decidir què és el que és prioritari. No? Bueno, lògicament, el cas de Bogotà, que també és molt conegut, també van haver com diverses fases. No? I si són fases que sumen amb intel·ligència, perquè una primera fase, bueno, a part de que un anterior menys conegut va comprar sòl públic, després va venir Mocus, que era de la universitat, i va fer més un treball de conscienciació amb els pallassos i tota una activitat per conscienciar la gent, no? Per fer-los apreciar la ciutat, l'espai públic, la qualitat de vida. Després va venir Peñalosa, em sembla que era un que abans aquest era molt més tecnòcrata, invertia, no? però molt d'afavorir la gent, no? Molt de que inversió ha de ser per la gent, per fer aceres, per fer espai públic, i a més, després, ah, diguem-ne, bueno, diguem-ne, també l'important és si també es sumen polítiques diferents però que van sumant capes, no, positives de la ciutat. Sí, bueno, és que estic totalment en desacord amb l'arquitectura aquesta més espectacular, més monumental. També, diguem-ne, dintre d'aquesta, per exemple, no sé, el Guggenheim em sembla molt bé i m'agrada i a més funciona bé per dins, a favorit de la ciutat. Diguem-ne. Ara, diguem-ne, bueno, sí, diguem-ne, en principi tota aquesta arquitectura global, classista, aquesta arquitectura dels shoppings, dels hotels,
diguem-ne, en principi estic en contra. Ara, lògicament, no és per estigmatitzar i estar en contra del que passa, sinó, bueno, lògicament, un museu com el Guggenheim es pot fer bé. Un centre comercial com la Illa Diagonal, que funciona, es pot fer bé, diguem-ne, que està també una zona burgesa, però pots fer un centre comercial que sigui molt accessible, etc. Tu pots fer, clar, pots fer un museu que sigui una gran inversió, però que tragui molta gent, que tingui molta activitat i es faci simpàtic a l'entorn. Però, en canvi, pots fer un museu que a sobre que has invertit molt sigui molt elitista i sigui molt difícil accedir-hi, sigui un lloc molt de control, emmurallat, etc. Que generalment tendeix a ser això, no? És a dir, que, esclar, que tota aquesta arquitectura més espectacular, ja sigui cultural, ja sigui comercial, ja sigui hotelera, etc., bueno, doncs clar, al final, bueno, també és clar, és diferent un hotel que consumeix molt, un resort que despilfar, no sé què, bueno, que si se'n fa un, mira, clar, potser més petit, més sostenible, bueno, diguem, tu pots dir, també pot estar en contra, però bueno, al final seria possible fer un resort o un hotel que fos més sostenible, no? I més integrat a l'entorn i que, diguem-ne, clar, possiblement millor no fer-lo, però bueno, si es fa, és igual que, bueno, que a Barcelona, lògicament no s'haurien de fer més hotels, però bueno, no pots dir, com que més es fan perquè se segueixen fent, no? Però hauria d'haver un control, no? S'hauria de dir, bueno, en tot cas hi ha un control ciutadà, uns representants que decideixen excepcionalment si tal edifici es pot restaurar amb tal projecte, val. El que no pot ser és que no hi hagi control, no? És a dir, diguem-ne, pot haver excepcions, però jo crec que és clar, l'arquitectura global, espectacular, aquesta que són grans enclaus, diguem això, els casinos, no? Tots els projectes com Eurovegas, que són nefastos, no? Diguem-ne, clar, com més grans són, més l'atac és més forta, no? La petjada, i més són enclaus tancats, no? Clar, com més són intervencions més fortes que trenquen la trama i més d'alguna manera estan generant tot un residus i tota una estructura, no solament de muralles, sinó tota una estructura de degradació en el seu entorn, pitjor, no? Bueno, aquesta és la amb la que estic més en contra. Va. Ara, sí, això no vol dir que puguin haver excepcions, no? I que jo estic en contra dels shopping centers, no? Bueno, hi ha que estan ben fets i hi ha que són uns grans megamalls que només hi poden anar en cotxe i que a més s'han fet fins i tot destruint, doncs, un camp o destruint un paratge que tenia interès, no? O carregant-se, com més la Maquinista, que es va carregar, doncs, una fàbrica que tenia molt interès, no? I per tant, també de nou hi ha moltes, diguem-ne, pots estar en contra, però també hi ha matisos, hi ha coses que són terribles i són pitjors, i d'altres, bueno, que poden ser més digeribles, no? Really? Gropius, certs arquitectes, així més de l'esquerra alemana, etc. O, bueno, això, la mateixa idea de Gramsci, no?, de quin és el paper de l'intel·lectual. Diguem, és clar, tota una tradició que apunta cap aquí, i després també la tradició actual del Guattari o de la Rossi Braidot, que diguem-ne, hi ha tota una recerca d'una nova subjectivitat que a mi personalment és algo que m'interessa. Bueno, lògicament, a mi em sembla que té aplicació a l'urbanisme, té aplicació a l'arquitectura, perquè doncs, què significa? Que l'urbanisme no té que ser fet per Le Corbusier, sinó que té que ser un resultat més col·lectiu, més participat, més des de la base, etc. No? Com més participació hi ha, doncs més ric. Lògicament han d'haver uns tècnics que col·laboren, no? Però clar, dic, és tot un canvi de paradigma, no? I com més varietat de gent hi hagi, millor. L'arquitectura, doncs, lògicament pot haver molt bona arquitectura, però no es té que fer com una cosa d'afirmació, sinó d'integració, i és molt millor un edifici que l'ha projectat un bon arquitecte, però ho ha fet amb la gent i la gent ha participat, ho considera seu, no?, un centre cultural, i de seguida se l'apropien i els gestionen, que no cabe la gran figura i el fa i el deixa allí, i a més encara li molesta que vagi gent, no? Clar, jo crec que per mi sí que és una qüestió important, també una qüestió filosòfica, no? Perquè a Occident hem tingut una filosofia molt del jo, molt afirmativa, és un, bueno, el jo hegelià, etc. És una filosofia detestable en el sentit que sempre és una afirmació del jo que només es pot afirmar si explota els altres, o si domina els altres, o si els colonitza, etc. No? I és clar, a mi em sembla que és una... Clar, no sé si amb el temps es pot superar aquest tipus de jo tan afirmatiu, tan personalista, no? Però bueno, jo considero que en aquest sentit, per mi són millors els artistes que fan treballs més en relació a la memòria i la societat, o els que són col·lectius, ja són més anònims. O sigui, clar, per mi és un pas, diguem-ne, perquè em sembla que el món millora si per davant del jo el que domina és nosaltres, les altres, les relacions, no? Les complicitats, etc. No? Em sembla que és així, eh? Lògicament és un procés, diguem-ne, que
és un projecte, no? Realment s'hi pot haver un tipus de joc que no sigui tan... que tingui a veure amb els artistes, amb els tècnics, amb els polítics, no? Diguem-ne, bueno, que... A vegades un pensa, doncs sí, avancem, no? Perquè veus això, grups i col·lectius i activitats i coses en què veus que la gent, bueno, sobretot gent jove, no? Ara vam estar al Fòrum Alternatiu Social i Urbà de Nàpols, no? Llavors, sí, esclar, de tant també veus, és veritat, és que la gent, hi ha un nou tipus de relació i la gent es comunica i tothom coopera i explica... És possible, no? Però altres vegades penses, no, bueno, és que no, si aquí segueix dominant el que és més xulo, no? El que diu aquí, i mando jo, no? Vull dir que... Però bueno, el repte jo crec que el planeta es salvarà si hi ha una nova subjectivitat, no? I estic d'acord amb el Guattari, diguem-ne, no pot haver una nova ecologia si no hi ha un nou tipus de subjecte que té una altra manera de veure el món, no? La Barcelona de Cerdà, per exemple, és més masculina, sí, esclar. La trama Cerdà és masculina, jo diria, és una trama molt tècnica, molt intel·lectual. La tecnologia, per exemple, jo crec que el món de la tecnologia l'han dominat els homes, és un fet característic, no? La tecnologia és... És a dir, sí que hi ha... Ara, esclar, és molt difícil dir que una ciutat hi ha un gènere o un sexe que la dominant, no? Perquè tota ciutat té... té els dos gèneres, no? Els dos sexes. Sí, jo crec que és difícil com a tal donar-li un. Ara sí que és identificable, doncs, això, doncs, estructures més masculines o que tendeixen a ser més intel·lectuals, més abstractes, a vegades més de domini, estructures més de la vida quotidiana, més femenines, que serien més això de barri, de petita escala, domèstiques, de la realitat, no? Bé, esclar, jo crec que a Barcelona hi ha les dues, no? O sigui, es donen les dues, però bueno, sí que podríem arribar a destriar el gènere dels ingredients, no? Really? A la nostra societat, a vegades no ens ho sembla, però fins ara, potser perdrem aquests drets, hem tingut, molt, per exemple, molta llibertat d'expressió. La possibilitat que jo he tingut o tenim, i molts tenim, de dir el que pensem, que es dona a la nostra societat, i Barcelona és una ciutat, en aquest sentit, molt oberta, a molts llocs seria impossible. Lògicament, molts llocs, coses que molts de les persones escrivim o hem dit, anirem a la presó. Un ho veu que no pot dir-ho. Ara, esclar, diguem-ne, això un ho valora en funció dels llocs que no ho pot fer. Ara, com funcionen les coses aquí, que són sempre opaques, mai són transparents, sempre es pacten, es pastelegen, responen a interessos, clar, diguem-ne, això potser ens hem acostumat, però si un, en canvi, va als Estats Units, o al Canadà, o va als països nòrdics, a Suècia, etc., o a Dinamarca, i veu com funciona, que tot és molt més democràtic, més transparent, clar, diguem-ne, tu mateix filmant, o sigui, jo, per exemple, puc comparar els reportatges que fa el Jacobo Sucari amb el que jo col·laboro, que hem fet sobre Can Ricard o sobre coses que passen aquí, les dificultats, com se't tanquen les portes i com tot és opac, i en canvi un director de cinema suec, per exemple, pot filmar, pot entrar a qualsevol lloc. No? Hi ha tot un costum de que els llocs públics són visibles. Llavors, bueno, per tant, doncs, en aquesta qüestió tenim poquíssima democràcia. Des del punt de vista de la transparència, la visibilitat, l'accessibilitat, la que tenim al nostre país és pràcticament nula comparada amb la que tenen països en què això ho han valorat més, no? O sigui que, esclar, que no sé si respon ben bé la pregunta, però, esclar, la democràcia són moltes coses, molts aspectes. Ja saps que els drets humans també hi ha països que han desenvolupat més els drets d'expressió i els països, bueno, que eren del socialisme realitzat, van desenvolupar més els socials, no? Bueno, esclar, és que és, bueno, i els drets humans ja són infinits i són... són per potenciar la democràcia, però també depèn de si és una societat occidental o és musulmana, si són els drets dels nens, de les dones, etc. Clar, diguem-ne, la democràcia, és clar, és un ideal, però crec que només es pot valorar amb la realitat, comparant-lo i amb les coses concretes, no? I lògicament, jo crec que sí que pot haver més democràcia, més ingredients, i pot sumar-se, no? Però que al final no hi ha un país, perquè als Estats Units hi ha més democràcia segons què, però en d'altres, bueno, per exemple, manifestar-te pràcticament segur que t'acaben detenint, no? El dret d'expressió s'ha reduït molt des, jo diria, suposo des de la posició de la guerra del Vietnam, no? Bueno, vull dir que, esclar, sí, no hi ha cap país que un digui... Bueno, potser França havia tingut els països més democràtics. Jo recordo quan era estudiant, que a l'època del franquisme, que anaves a París i els estudiants insultaven els policies i se'ls tenien que aguantar. Bueno, potser era una herència del maig francès, no? I aquí era inimaginable poder insultar un policia i que s'aguantés, no? O sigui, esclar, depèn molt dels moments, clar, perquè els països avancen democràticament i després retrocedeixen, no? I depèn dels governs, de les lleis...
O sigui, bueno, sí, jo crec que segueixen un referent, però que al final només el pots mesurar amb coses concretes i comparant, no? En el món del planejament, per exemple, no, gens. Bueno, al nostre país, gens. O sigui, al nostre país no hi ha... encara que la legislació doncs, digui doncs, que s'ha de posar revisió pública, en poden haver al·legacions i s'han de dir les contesten i hi poden haver processos participatius, etc. No, gairebé mai funciona, les al·legacions no es contesten, les contesten mecànicament, sí, sí, tot està decidit abans. Bueno, el cas del Palau, no? Del Palau de la Música és una prova d'això. No? No, crec que sí, no, des del punt de vista de la gestió urbanística, el nivell democràtic del nostre país és escassíssim, pràcticament no existeix. I en això, bueno, per exemple, el testimoni de l'Aicier González, que va ser regidora de Ciutat Vella, ho demostra, diguem-ne, ja sosté que, no, diguem-ne, que la transparència, l'honestetat, diguem-ne, tot això, pràcticament no existeix no, en el món de l'administració i en el món de l'urbanisme, i que no hi ha una igualtat de drets, està clar que no. Hi ha uns operadors que tenen molt més drets i molt més poder que altres, i la situació actual empitjora, perquè aquests operadors, per exemple, a l'època del model Barcelona, tenien una certa, hi havia un cert control, no? Hi havia, se'ls frenava una mica, o se'ls demanaven compensacions, o els mateixos, o el model Barcelona es basava en dir, bueno, però és que la gent vol això, no? En canvi, en el moment actual, es negocia directament, hi ha molts operadors més potents i es menysprea l'opinió pública, no? O sigui, però sí, sí, jo crec que en el clar, jo no faig planejament urbanístic, però pel que sé, diguem-ne, és molt poc transparent, sí, molt poc democràtic. O en el paper... O... Really?